Bé, bon dia. Moltes gràcies, com sempre, als mitjans de comunicació per vindre a aquesta convocatòria de premsa. Avui, en aquest cas, per a presentar aquesta sisena edició de l'Àpec del Sénia, que després de molts anys torna a Vinaròs. Per la meva part, simplement és qüestió de presentar-los a ells, ja que d'alguna manera també us faran l'explicació de tots els actes que tenen, totes les activitats durant aquest pròxim dissabte 15 d'octubre. I això sí, abans que tot, m'agradaria agrair la col·laboració també que hi ha hagut en altres regidories de l'Ajuntament de Vinaròs, la regidoria d'Obres i Serveis, també que hi ha col·laborat i està col·laborant, també la regidoria de Participació Ciutadana, així que des d'aquí un agraïment extensiu a les altres regidories que, en la mesura de lo possible, també s'han intentat involucrar en aquest projecte de la Plec del Sénia. Simplement per la meva part, desitjar-los molt d'èxit, que vagi molt bé esta sisena edició. Saben que a Vinaròs també tenen casa seva, que poden tornar quan vulguin, i així ho desitgem. Ara us passo la paraula als companys de la Plec del Sénia, que ja us farà una explicació més exhaustiva de tot el que tenim programat per a aquest proper 15 d'octubre. Primer de tot, agrair la col·laboració a l'Ajuntament de Vinaròs per el suport que ens ha donat al llarg del temps que hem estat organitzant la Plec, i després explicar un poc el que significa. La Plec es va iniciar el 2005 com una forma de mostrar i reivindicar el que és la terra, els pobles de banda i banda del Sénia, i fer veu de la cultura d'aquí, dels nostres pobles. El 2005 va ser el primer Àplec del Sénia, que va durar 4 anys. Més tard es va fer una parada fins l'any passat, que un grup de joves vam decidir continuar el que s'havia començat, i amb la cinquena edició de l'Àplec del Sénia continuar avant. Aquest any ens plantem a Vinaròs per continuar fent veu del que per a nosaltres representa aquest territori, i dur a terme una sèrie d'esdeveniments que seran el dia 15 d'octubre, de matí a la pèrgola del passeig i de tarda a la carpa de l'Atlàntic. La programació per al dia 15 s'inicia a les 11 hores amb la fira d'entitats, que es durà a càrrec per una sèrie d'agrupacions de caire cultural, ecologista i de més representants de la cultura d'ací. Més tard quedarà la inauguració oficial a les 12 de l'Àplec del Sénia amb la dansa dels dansants de Vinaròs, i a les 12 i mitja començarà la cercavila amb la trobada de moixerangues i castellers a la pèrgola del passeig. Més tard, a la carpa de l'Atlàntic, començarà el dinar popular a les 2 de la tarda, i a continuació, per al cafè, el concert en acústic de La mà per la paret. Després farem una aturada fins les 5 de la tarda amb la xerrada del periodista David Fernández, i a les 7 de la tarda començarà el Correbars, que serà una ruta que hem organitzat pels carrers del poble, passant pels diferents bars que col·laboren amb la Plec, fent una cerveseta en cada aturada. Després, a les 9 i mitja, el sopar popular, i a les 11 els iniciarem els concerts amb Orgull de Classe, Mascarats i Smoking Shows. Els punts de venda del dinar, el Correbars i l'entrada anticipada de la Plec es troba a Vinaròs, Benicarló i la Sénia, a Vinaròs al bar Lilla, Mandràgora al Patio i Acadèmia a les Aules, a Benicarló a Tulipa i Mantecau, i a la Sénia al bar Àlex. Es podran comprar durant tot el dia, inclús a la mateixa carpa de l'Atlàntic. L'entrada dels concerts és de 6 euros l'anticipada, de 8 a taquilla i a la mateixa carpa, i del dinar i del Correbars, 6 i 8 euros. Yeah.
Respecte a les entrades, encara que s'hi poden comprar el mateix dia 15, agrairíem que s'hi poguessin comprar antes per un tema logístic i facilitar-nos la faena. També volem presentar el protocol d'agressions masclistes que tindrem durant les hores de concert. Bàsicament, tindrem un punt on la gent podrà acudir si en algun moment se sent incòmode, agredit o qualsevol cosa, i nosaltres intentarem actuar de la millor forma possible, sempre respectant a la persona en qüestió. També volem deixar clar que és un projecte totalment autogestionat, totalment autoorganitzat. Agraïm molt, com ja hem dit, la col·laboració i participació de l'Ajuntament, perquè bàsicament sense ells tampoc haguem pogut tirar avant quasi res. I per tant demanem que el consum siga responsable, que siga a la barra i que s'evite el fer botellons, perquè tot el que guanyem aquí serà invertit en anys següents i en cap cas, bueno, és tot bastant transparent i és tot autogestionat i volem remarcar-ho. I ja per últim agrair tant a l'Ajuntament com a tots els comerços i entitats que col·laboren en la PLEC i també als participants del Verkami que van portar a terme durant aquest estiu, perquè sense ells tampoc haguem pogut tirar avant tot aquest projecte. I respecte a aquests participants del Verkami, afegir que durant el matí a la Fira d'Entitats i a partir de migdia fins les 8 a la Carpa de l'Atlàntic podran recollir les seues recompenses dient el nom que van enviar pel formulari. I moltes gràcies a tots per la col·laboració i esperem el dissabte durant tot el dia. Si teniu alguna pregunta. Qui organitza? Això va començar l'any passat, ho vam començar a impulsar l'Assemblea de Joves d'Arran, el Sénia, però aquest any som una entitat que som l'entitat de la PLEC del Sénia, on participem militants d'Arran, però gent totalment aliena i que no forma part de cap col·lectiu. Per tant, l'organització de la PLEC del Sénia. Si hi ha alguna altra qüestió més. Moltes gràcies per la vostra assistència i us esperem este proper 15 d'octubre.